menús de la comissió. Ells fan recordar com eren els nostres viatges i els fan reviure'ls. Totes les persones que la coneixen, és que avui en dia, amb tots els canvis que hem patit, el ritme de les nostres vides s'ha accelerat tant que no s'adonem que el temps passa molt ràpid. Així és, som capaços de passar minuts i hores donant importància a xicotetes coses i deixant de costat les coses importants com les nostres famílies, els nostres amics, que cada segon és un record i hem d'aprofitar-los al màxim, ja que una volta el temps passa, no torna. Quina frase més bonica. A ells és a la que hem de quedar-se. La nostra segona comparsa ve per indicar-nos lo important que és el temps en la vida. Avui en dia, què podries comprar amb això? Sí que vas guanyar diners, sí. I ells que pensaven que no arribarien ni tan lluny ni en tan poc de temps. Però avui en dia poc es podria fer amb aquests diners. Et recordes de tots els que els espanyols podien comprar en les pessetes? Amb el canvi de l'euro, la vida ens ha enxatat que fins i tot de tot aquí en peseta incluïssin tot el euro. A continuació hem de recordar com era la nostra peseta i anem a mostrar la moneda que mou el món. Com vivien antigament, sense cap estrès, el temps i el més important era ara. Estic adonant-me de com el pas del temps està fent que el nostre món estiga patint canvis perillosos. I per què no ens vull parlar de la contaminació cap a l'ozó, si no necessitaria ni tanta dies més. Mira, Romy, així també tenim temps de parlar de tot. Però ara volem que es faci una idea general de com el món acabarà si no el podem desmereix. Amb l'ajuda de la nostra brúixola ens han guiat pel passat per a poder viatjar. Podem mirar-les i admirar la seva luminositat. Saps? Des d'ací podrien estar veient gran part de les estrelles que hi ha al cel. Però amb tanta llum no ens és possible. En aquests reivindiquem la contaminació lumínica. Com hem pogut oblidar el meravellós paisatge que ens arriba a la nostra nit? Pense que haurem d'acabar amb els nostres astronautes. Descobrim dia a dia l'univers per a elegir un nou lloc de vida, perquè no veig que això tinga Continua el nostre camí. Justament m'agradaria poder arreglar la situació del teu país. No m'agrada veure com la pobresa va en augment, quan aquest país té recursos per a poder viure 2 milions. Així és, però vull parlar-te d'una cosa molt positiva que tenim i vull posar-me un poc contenta. I és la nostra indústria cinematogràfica. Bollywood. Tenim unes pel·lícules que són una meravella i és que quasi produïm 1.000 a l'any. Au, Romy! Això són moltíssims! Avui portem la nostra pròpia pel·lícula de Hollywood. Ells són els nostres actors i actrius de la falla Jaume I. Lo important és El nivell del mar fins a 50 centímetres. per no parlar de les tones de plàstic que estem tirant al mar, que fa que el nostre mar estiga perdent aquest blau tan meravellós que el caracteritza. I és que no podem passar per alt que estan patint els ossos polars, vivint amb cada volta menys gel i en unes condicions verdaderament horribles. Quina llàstima, Romy. Tots acabaran sense llar i sense ser conscients del que passa al seu voltant. Així us presentem a les nostres dames i prínceps del cel. Ells van encapçalats per la
immensa immensitat plena de vida, molta vida per descobrir. Tot el que nosaltres vam veure, els més menuts potser no vegin igual. Quina pena més gran! Tota la vida que aquí viu